Al mateix temps que es van endurint les mesures per tal d'evitar un confinament total de la ciutadania valenciana, veig més clar que haurien d'aprofitar per deixar sentades algunes coses que poden resultar interessants per al futur de les relacions socials. Ara que el comerç ha de tancar a unes hores i que l'hostaleria es veu privada de fer un horari, potser siga un bon moment per deixar com a norma l'horari d'obertura del xicotet i mitjà comerç entre les 10 i les 18 hores. Les grans superfícies i centres comercials, així com l'alimentació, podria tancar a les 20 hores i els restaurants que ofereixen dinars o sopars no haurien de sobrepassar les 0 hores per al seu tancament, permetent a bars i cafeteries l'obertura entre les 7 del matí i les 6 de la vesprada. La resta, si continuen fent cas dels suggeriments de les persones que en tenen, tot això vindrà afegit i aconseguirem superar aquesta pandèmia.